Hola, ja fa uns quants anys que vaig incorporar-me a l'ensenyament francès superior com a lectora de català. Durant aquests anys he pogut copsar la importància i el rol de les associacions científiques en la projecció i la promoció de la llengua, la literatura i la cultura catalanes a l'exterior dels territoris de parla catalana. Per això us parlaré d'aquestes associacions, de la necessitat de trobar vincles entre docència i recerca i de les perspectives que la recerca obre a la catalanística internacional.